Jo crec que una dona que tria de forma voluntària no tindre fills, jo crec que no a soles no és egoista, sinó que és sumament responsable. El que ens sembla egoista és la postura d'una dona que es veu forçada per la pressió social o perquè pensa que el seu estatus en la societat serà millor o serà més respectada si té fills, fins i tot pensant que la seva gana o la seva voluntat de tindre fills no és verdaderament autèntica o a lo millor sense estar segura de si podrà cuidar-los i atendre-los de la millor manera possible. Això sí que crec que és irresponsable i podríem dir que egoista, però no en absolut la persona que voluntàriament tria no tindre fills. Em preguntaves després per l'adopció. Clar, és que aquesta és la que jo considere l'opció verdaderament altruista. Al cap i al fi, la maternitat, com també comenta en el meu treball, no és únicament la maternitat biològica, pot ser també la maternitat per adopció. Per supost, la importància de la maternitat no és el fet de concebir, gestar i parir un fill, sinó realment el fet de decidir que vas a dedicar part de la teua vida a que una altra persona siga persona, no? I per tant jo crec que el fet d'adoptar a un xiquet o a una xiqueta és el millor o el més alt acte d'altruisme que podem considerar en relació amb la maternitat.